davant la inauguració d'aquesta gran catedral, quines paraules vol dedicar Saúl a les seues amistats? Aquesta catedral costa molt d'esforç, sobretot aquesta nau principal, que costa de pegar, i el claustre, perquè va molt sol de la catedral principal, i has de construir-lo tot de nou, això és molt difícil, i ja està. Vols dedicar l'obra a algun especial? A tots. Qui t'ha inspirat per realitzar aquesta magnífica obra? Qui t'ha inspirat per fer aquesta magnífica obra? Algun personatge? La música? Molt bé, vols dedicar-li a algú de nou? Molt bé, doncs acomiada'ns en alguna frase especial i fem una última visita. La vida es sueño, los sueños, sueños, sueños. Impressionant.